Sí, aquesta, bueno, la decoració és diferent. ¿El taxi puedo pagar? Sí, també. Porque hay tantas cosas. Les que siguin totes iguals, sisplau, al mateix lloc. Vale, que no se queden así. Que da vergüenza. Vender así. Esto como está puesto. A 5 euros. Això és la gitana. Això és la gitana. Mira, aquest és el 4, i aquest és el 7. I aquelles que van dues, el 14. Sí, ¿no? Era
Ahora se tira por acá.